Molt bonic, el camp de la Ramoneda, El que no entenc és per què la gent de Saragossa se'ls diu monyes. Monyes no, manyos. Ah, disculpi, Ha sigut un lapsus. Un lapsus. Sí. Perdoni, vull seure aquí. No, perdoni, Aquest seient és del meu amic Joan, que ha anat a buscar uns frassos. Segur que està ocupat? Escolti, senyor Riures, que vostè és un dels senyors més rics del món, 5 euros només, Sí, però és que ara he de pagar una multa de 97 milions d'euros. Bueno, más vale 5 euros en mano que 97 millones volando, Si em permet, posaré el partit al principi i així podré veure els primers 5 minuts. Merda, ara el mando no funciona. Normal, Perquè aquest partit el donen per Digital Plus, No el fan per Goles TV ni per les 6, Perdoni, president, és que hi havia molta cua. Escolti, es pot saber què fa vostè al meu lloc? Ara és el meu lloc. Li he comprat el senyor Núñez. Bueno, Joan, escolta, és que m'ha ofrecido molts diners, O sigui, tothom té un precio, 5 euros. Què diu? Que ha venut el meu seient per 5 euros? Jo em pensava que la nostra amistat valia molt més. Joan, escolta, no et posis així, Ja trobarem una solució, Ho veus, Joan? Tot arreglat, Si ja ho diu l'anunci, Donde caben dos? Escolti, jo no he fet res. Bueno, escolta, senyor Riures, per 5 euros més li puc explicar les millors anècdotes de l'Emili, Ens donaven de menjar gratis. Fixa't que quan jo vaig arribar pesava 45 quilos i per llicenciar-me pesaven 300. Tenia obesitat morbosa. President, calli una mica, que no veu que no li fa cas. I després em va fer cabo, Cabo del miedo, perquè em feia por anar de maniobres, Es pot saber què fa? Faci el favor de tornar immediatament al senyor Núñez. Oh, bueno, escolti, torni'l, però sense pressa, Hola. El Joan Gaspar, president del Sant Andreu,